Ajudar els mateixos estudiants que acaben un cicle de grau superior a emprendre un negoci és el nou objectiu de l'Institut Torre del Palau, una eina més directa i innovadora. El Centre del Rendiment de Sant Cugat compleix 25 anys, un centre esportiu per a esportistes d'elit que segueix en forma i que coneixerem de la mà de la nedadora Berta Ferreres. Us expliquem com funciona i què hi podeu veure al Museu d'Història de Sabadell. Creat el 1931 en una antiga fàbrica de teixits, s'hi pot veure mostres arqueològiques i d'art. És veritat que el Nadal arriba cada cop abans a les nostres llars? Coneixerem com preparen aquestes festes comerciants i artesans i quin interès hi ha al darrere. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem el programa parlant d'un institut de Terrassa que cada dia ens sorprèn més. Si parlem d'un centre de creació d'empreses, un viver, sempre ho relacionem amb entitats o centres públics creats per ajudar a l'emprenedor. Però si això ho fa un institut, ja no és tan habitual. Això és el que ha fet l'IES Torre del Palau per ajudar els seus propis estudiants que acaben el cicle formatiu de grau superior. Un viver d'empreses en un institut. Aquesta és la idea pionera a Catalunya que ha portat a terme l'IES Torre del Palau de Terrassa per tal d'oferir sortides professionals als estudiants d'informàtica del centre que acaben el cicle formatiu de grau superior. L'anomenen Unitat de Suport a l'Emprenedor. Cada any, l'Institut proposa a aquells alumnes amb un perfil més emprenedor desenvolupar la seva idea empresarial en una sala habilitada i, sobretot, amb el suport dels professors. Bueno, el que es fa és estudiar el perfil de l'alumne, el perfil professional i personal, és a dir, busquem una persona que tingui capacitats per poder arrencar el seu propi negoci, que sigui emprenedor. No tothom serveix per ser emprenedor, això no vol dir que sigui ni millor ni pitjor, simplement és que no tothom pot ser emprenedor. Llavors avaluem les seves capacitats, el seu currículum professional, com ha funcionat dintre de l'escola en el seu currículum acadèmic, i els hi fem fer un projecte que ens expliquin el seu projecte empresarial quin és. Alumnes acadèmicament molt bons, professionalment molt bons, amb moltes ganes, amb moltes idees, acabaven el cicle formatiu i es veien una mica les portes tancades, no? Ara què fem, per on anem, on comencem, no tenim diners, no hi ha feina, i aleshores nosaltres ens rondava la idea de com ajudar a aquestes persones a, bueno, a començar una mica el seu projecte, a donar-los una petita empenta, diguem. L'objectiu del Viver és que l'alumne engegui el seu projecte empresarial i el que fem és alleugerir tant com podem la part de cost econòmic d'arrencar una empresa. D'aquesta manera l'alumne no té costos de lloguer, no té costos d'infraestructures, de calefacció, de llum, de telèfon, i es pot centrar exclusivament en posar en marxa la seva idea. En aquests moments hi ha 7 alumnes a la Unitat de Suport a l'Emprenedor. Tenen els 9 mesos que dura el curs per consolidar un projecte empresarial. Un dels grups que hi treballa està desenvolupant una idea perquè els petits comerços puguin publicitar-se a través d'aplicacions mòbil. En tot el curs, en el període que nosaltres podem, perquè clar, tenim classe i tal, estem estudiant a la part que estem fent això, mica en mica podem anar traient alguna correta. Sobretot en tema per fer-nos a conèixer, potser ara mateix no tenim una empresa en concret que ens vulgui publicitar, però fer una aplicació com pilot, per dir d'alguna forma, per així fer-nos saber, mira, som capaços de fer això. L'altre grup del Viver són exalumnes que ja tenien molt avançada la seva idea i que ara poden acabar de perfilar-la en un lloc condicionat. Es tracta d'oferir un servei integral d'assistència informàtica al núvol. Això sí que és un ajut. És una ajuda per part del professorat, que ens ajuda sobretot a acabar el pla d'empresa i bueno, sobretot les instal·lacions. És una ajuda que ara de moment està en cadascú a la seva casa, no? Tenim nosaltres cadascú el seu despatx i per coordinar-nos és molt millor venir a un centre. La crisi i la falta d'ofertes de treball obliga molts joves que acaben els estudis a buscar-se la vida pel seu compte. Una mica costa, sobretot per tema d'experiència. Millor tens el que demanen en tema d'estudis i capacitat, però millor et demanen 3 anys d'experiència en programació, o 2, o 1. I clar, tu ets el primer treball que estàs volent trobar sobre aquest tema i clar, evidentment necessites un inici per tenir una experiència, un primer treball que no et demani experiència. Vam decidir, sobretot, ser emprenedors per la situació econòmica, no? que,
que ens trobàvem que bueno, trobar feina està complicat. En l'àmbit informàtic és més senzill perquè hi ha moltes ofertes, però ens demanen sobretot molta experiència. No? Nosaltres tenim experiència, però també et demanen molts coneixements en diferents àmbits professionals. No? I això, la veritat és que és difícil. No? És difícil trobar una persona que sàpiga de tot. Bueno, és quasi bé impossible. No? Però moltes empreses demanen un professional que sàpiga de tot. Una vegada han acabat el cicle formatiu només tenen dues vies. O bé una empresa els contracta, o bé ells s'estableixen pel seu compte. No hi ha més alternativa. I per tant, si no tenen l'alternativa de que una empresa els contracti, necessàriament han de buscar l'opció d'establir-se pel seu compte. La nostra idea és, d'entrada, arrencar aquest model, que penso que és necessari, i m'atreviria a dir que fins i tot obligat, en una escola de formació professional. Que totes les escoles puguin oferir aquesta opció als alumnes que treballen. Que els millors alumnes que són emprenedors i vulguin, que puguin posar-ho en marxa. El CAR compleix 25 anys de formació, excel·lència i resultats esportius. I és que el Centre del Rendiment, creat abans als Jocs Olímpics de Barcelona, a Sant Cugat, ha celebrat durant aquest 2013 un quart de segle. El centre ha estat i és un referent conjuntament amb la Blume de Madrid. I avui ens endinsem de la mà d'una de les promeses del centre, una jove nedadora desincronitzada, la Berta Ferreres, al dia a dia d'una exigent vida, la de l'esportista d'elit. La Berta és una noia com moltes altres als 16 anys, estudia batxillerat, fa vida amb les seves amigues, la Carmen i l'Helena, i aparentment res l'allunya d'una rutina fora de l'habitual. Però la Berta té un somni que és incompatible amb aquesta rutina, el somni d'arribar a l'elit del seu esport, la natació sincronitzada. I per fer-ho ha hagut de deixar la seva llar per passar a residir al centre d'alt rendiment de Sant Cugat, al CAR, on hi viu un exigent dia a dia, tot plegat amb una barreja d'enyorança i il·lusió. Sí, sí que es nota, vull dir, el no anar cada dia a casa teva, no? Vull dir, anar només a casa teva els caps de setmana i no tenir els pares, sí que es nota. Però bueno, alhora també estàs amb les companyes i tot i, no sé, també es fa bé, no? Enguany, el CAR compleix 25 anys, fidel al servei que ha ofert des de la seva fundació, la de formar esportistes d'elit, i col·laborar amb federacions de tot tipus de disciplines. L'equipament s'ha anat renovant i des de fa quasi bé dos anys compta amb un nou mòdul que potencia els esports aquàtics, la gimnàstica esportiva i el tennis taula. Però no oblidem la Berta, amb la qual ens endinsarem de primera mà a l'exigent dia a dia del CAR. El despertador sona ben aviat, a quarts de set, amb sessions de físic i classes de ballet. Acabat l'exercici matutí, arriba el torn dels estudis i és que el CAR no només forma esportistes, sinó també se centra en la vessant acadèmica i personal dels seus residents. Una prioritat en la qual va ser pioner, sent el primer centre al món amb el seu propi institut, l'exigència en els estudis és innegociable. El rigor acadèmic és el mateix i per sort, i dic per sort, som un institut públic. Això què vol dir? Que el rigor acadèmic és el que marca ensenyament. Els professors no els posem nosaltres, els posa ensenyament. Si fóssim un centre privat, la gent podria tenir més dubtes. Concloses les lliçons, una estona d'entrenaments i a recuperar forces amb el dinar. La nutrició és un dels altres aspectes en els quals el CAR té una especial cura, amb un equilibri rigorós en l'alimentació dels seus residents. Jo penso que els esportistes són molt conscients de que si l'alimentació és correcta, el seu estat energètic, de vigor, de motivació, d'implicació en les tasques d'entrenament és molt més fàcil i quan més nivell tenen, més coneixement tenen. A nivell personal, el creixement dels residents al centre és també singular. De fet, els vincles que es creen entre els esportistes del CAR tenen la força de moltes hores de convivència, unes relacions que poden perdurar durant molt de temps. A estar aquí també, les persones, ja et dic, sobretot quan del meu mateix esport, clar, estem tot el dia completament juntes i, vulguis o no, ja són com part, no, de la teva vida. Un altre dels aspectes pels quals el centre és àmpliament reconegut és l'àrea de ciències, medicina i tecnologia. Des de la seva fundació, el CAR va apostar per un binomi entre desenvolupament tecnològic i millora esportiva, present de forma indistinta en la preparació olímpica i paralímpica. Serveis de biomecànica i fisiologia, entre d'altres, donen uns estris de planificació als entrenadors que són de vital importància per a l'evolució de l'esportista. S'ha posat al costat de l'entrenador un mitjà per assessorar-lo
amb ciències de l'esport en general. L'entrenador té un ventall, té una idea molt general de com aquestes ciències de l'esport doncs, actuen dintre de l'entrenament i després la seva conseqüència a la competició, però no ho sap tot en detall, llavors aquí és on nosaltres l'ajudem. A la tarda, últimes classes i el plat fort del dia, entrenament pur i dur, on es gesta els èxits esportius. En el cas de la Berta i les seves companyes, 5 hores dins d'una piscina construïda especialment per a la pràctica de la natació sincronitzada. Moltes hores per a una noia de 16 anys, però treball necessari tant per garantir l'èxit com per formar-se en l'àmbit personal. Crec que s'enduen sobretot doncs, unes experiències molt bones, molt dures, perquè els entrenaments del rendiment són d'usos, però es fomenta molt la convivència, aprenen a treballar juntes, aprenen a conviure juntes i per tant doncs, crec que això facilita la vida en un futur. No? Mentre els protagonistes entrenen, un home dirigeix el CAR Il·lusionat, un centre que ell considera la cirereta de l'esport català. Joan Fonsarès, el tercer director de l'equipament en els seus 25 anys d'història. Un dels objectius marcats en el seu full de ruta és obrir les seves portes, les de Sant Cugat i les de Catalunya al món. Ser coneguts i reconeguts, una tasca en la qual calen molts esforços. Es pot millorar molt. El fet de la internacionalització del centre té molt de recorregut perquè l'univers de l'esport del rendiment és molt ampli. Per tant, de moment som referència en alguns esports, som referència en alguns serveis i en algunes instal·lacions. Ens queda molt. S'acaba un llarg dia per a la Berta, demà toca tornar a entrenar. Així és la vida al CAR, exigent, però amb la il·lusió d'estar construint el somni olímpic. I marxem ara a Sabadell i concretament coneixerem el Museu d'Història de Sabadell. Un centre que es pot visitar de franc de dimarts a dissabte en horari de tarda i els diumenges durant tot el dia. Està construït sobre una casa fàbrica de teixits de 1859, però no és fins al 1931 quan obre les seves portes amb mostres arqueològiques i d'art. Una casa fàbrica que Antoni Casanovas, fabricant de teixits, havia fet construir l'any 1859 al centre de Sabadell, serveix de seu al Museu d'Història de la ciutat. El seu origen es remunta a principis del segle XX i a les inquietuds d'un grup de persones interessades en preservar la memòria dels avantpassats a través de la conservació de diverses troballes. No és, però, fins l'any 1931 que el museu obre les portes en aquest immoble, amb mostres arqueològiques i d'art. A través de les exposicions permanents, el Museu d'Història de Sabadell permet resseguir la història dels pobladors del territori des dels primers pagesos prehistòrics fins a l'època moderna. De fet, el museu compta amb una de les col·leccions de materials de l'època prehistòrica i protoprehistòrica més importants de Catalunya. Fruit de les excavacions arqueològiques materials des de fa 6.000 anys aproximadament, doncs una mica ençà. Per tant, podem passar per l'època neolítica, després el món íber, l'època romana, la constitució de la ciutat medieval, de la vila medieval, perdó, l'època moderna i després tenim una important col·lecció de maquinari industrial també i tot el que gira al voltant del món tèxtil. Les exposicions s'estructuren en 4 àmbits diferents. El primer se centra en el poblament del territori de Sabadell i abasta de la prehistòria a l'antiguitat tardana, és a dir, dels primers assentaments i l'expansió del territori als ibers i als romans. En un segon àmbit s'explica el naixement de la vila entre els segles XI i XV. En una altra part del museu hi podem trobar tot allò referent al pas de Sabadell a l'època moderna i, finalment, la sala de maquinària tèxtil. Permet doncs, recrear escenaris, com són el mercat, en diferents èpoques, recrear espais, com devien ser aquells vilatges, les viles de l'època romana, com devien ser aquelles primeres cabanes prehistòriques, i, d'altra banda, també, com devia ser aquesta vila medieval, que gràcies a una activitat concreta, específica i especialitzada com és la manufactura de la llana, acaba esclatant en un procés que és el de la industrialització i com es transforma en la coneguda per diversos especialistes, historiadors i escriptors com la Manchester de Catalunya. A banda de l'exposició permanent, aquests dies es pot veure a la tercera planta d'aquest edifici del carrer Sant Antoni una mostra temporal, fotogràfica, que trasllada els visitants als anys de la postguerra. Realitats, de Joan Balmes i Benedicto, consta d'una 70ena de fotografies, una minúscula selecció dels 83.000 negatius donats per un dels seus fills a l'Arxiu Històric de Sabadell.
Joan Balmes era comptable i en aquells temps de dificultats va buscar la manera de treure's un sobresou en el seu temps lliure. Fotografies d'encàrrecs, sobretot d'àmbit domèstic, però també celebracions religioses i de les institucions. Tot això durant 3 dècades, els 40, els 50 i els 60, una tasca que avui ajuda a conèixer com era Sabadell durant aquella època. Aquest senyor no era un artista, però té fotos molt maques perquè tenia molt bon ofici i jo penso que la gràcia que tenen aquestes fotos és que t'hi sents molt identificat perquè són uns anys que algunes persones vam viure, però les persones que no els van viure perquè són més joves, pues reconeixen fotos que tenen a casa seva. Jo penso que hi ha imatges, fotos de casaments, de comunions, que a totes les cases n'hi han i que s'assemblen. I llavors ens entens molt bé, encara que no sigui la foto de la teva família, aquella foto t'explica molt perquè identifiques molt bé els personatges i el que estan fent. En la tasca de selecció de les fotografies hi han treballat experts del museu i també molta gent que hi surt o que coneix les persones que hi apareixen. D'aquesta manera s'ha pogut fer un ampli treball de documentació. L'altra exposició temporal que es pot visitar al Museu d'Història de Sabadell, en aquest cas a la planta baixa, és Tints i colorants, una història que ve de lluny. A banda de ser un homenatge a la indústria del tèxtil, ajuda a entendre la seva importància en el sector i fa un repàs que va des dels convenis internacionals del color, el seu significat al llarg de la història i els colorants naturals, fins al seu pas als colorants artificials, la introducció al nostre país i la repercussió a Sabadell. Moltes de les peces que es poden veure en aquest espai pertanyen a la donació que l'empresa centenària de la ciutat, Estruc Tèxtil, va fer al museu. L'exposició també apropa al visitant els processos per tenyir, els additius, fotos de l'època i eines de laboratori. Jo penso que el que és el color, el que és aquest, és molt és atractiu, no? El fet de saber com d'una cosa blanca, d'una matèria blanca, se n'obté tota la coloraina, tota la varietat infinita pràcticament de colors. Jo penso que aquest és un dels atractius. L'any passat, més de 20.000 persones van visitar el Museu d'Història de Sabadell. La meitat van ser grups d'escolars i l'altra meitat ciutadans a títol individual. El Museu d'Història de Sabadell es pot visitar de dimarts a dissabte en horari de tarda i els diumenges durant tot el dia. L'entrada és gratuïta tant a les exposicions permanents com a les temporals. El màrqueting ha fet que cada vegada la temporada nadalenca arribi abans a les nostres llars, carrers, botigues i televisors. Hem volgut conèixer avui com es preparen pel Nadal comerciants, artesans i ajuntaments. Hem parlat amb ells per saber si el Nadal arriba cada vegada més aviat i si això es tradueix en un augment de les vendes. Cada vegada el Nadal comença abans. Aquest és un comentari que en els últims anys ha anat guanyant terreny a les habituals converses d'aquestes dates. L'època per excel·lència del consum i de les compres s'ha anat estirant dins del calendari. El màrqueting i la voluntat de molts comerciants d'incrementar les vendes del novembre i del desembre ha fet que els primers indicis que anuncien l'arribada de les festes apareixin a carrers, aparadors i a mitjans de comunicació molt abans del que ho solien fer. És veritat que cada vegada s'adelanta més. Jo penso que algun dia ens trobarem, que anirem amb màniga curta, anirem a la piscina i ens trobarem els torrons a les taules. Però sí que cada vegada això evoluciona més abans. Suposo que també per incitar la gent que comprin. Tenim gana de festa i si no hi ha una altra cosa, pues, fent la propera que ve, no? Desembre, si no fos pel Nadal, és més que tant a nivell meteorològic com a nivell d'activitat seria ben avorrit, no? Sí, sí que l'estem estirant. Igual que estem estirant i estem adoptant molts hàbits de consum que ens venen de l'estranger, dels Estats Units, no? Perquè doncs, en tota la introducció de l'arbre de Nadal, tota la introducció del Pare Noel, abans els regals eren a Reis, han canviat els hàbits de consum seguríssim. Sempre fèiem el dia 1 tot arreglat i tot, i ara ja ens sembla que anem tard, però jo crec que sí, que cada any la gent hi posa aparadors abans i encara potser més fora d'aquí, deus a Barcelona, l'altre dia vaig anar el dissabte passat i ja estaven tots els carrers il·luminats. Això també ho han adelantat, però bueno, ja està bé, perquè jo trobo que és una diada molt maca i per la feina que porta tot, almenys que duri, no? Que no sigui allò tan concentrat, només unes setmanes, així. Les grans superfícies són les que duen la veu cantant i generalment són les primeres que posen a l'abast del consumidor els productes tradicionals de Nadal. En molts casos, durant més de 2 mesos, lineals sencers de supermercats i grans magatzems estan dedicats al consum nadalenc. Sí, quan arriba Nadal realment estem saturadíssims de tot això, perquè estem farts de veure-ho per la tele, entres a qualsevol supermercat, tens allà no sé quants mesos tens el Nadal, inclús en botigues com la nostra, no? Que no és
un mes només, sinó que igual són ja dos mesos els que tens el Nadal posat. Clar, veus les grans superfícies, que veus torrons cremats, que potser fa ja dos mesos que estan allà i dius, bueno, com pot ser? Per força han de portar colorants, han de portar conservants, no? Que les grans superfícies facin això tan aviat, que els demés, doncs ja diem, bueno, ja ens hi hem de posar ja. Perquè la gent, al veure-ho tot tan en quantitat, dic, oh, no, ja els recorda que ja ve. Més ara ens ha ajudat ja, que ara ha començat a fer fred de cop, i això també va bé, que cada època té que fer el seu temps, si no. Malgrat aquest avançament del Nadal per causes comercials, el cert és que en la major part dels casos el consumidor s'espera fer les compres passat el pont de desembre. Les llums que en les ciutats mitjanes solen encendre's per aquestes dates acaben d'animar-lo. La gent ve a mirar molt. Encara no acaben de comprar, quizá alguna coseta que veuen que és novedosa o que pensen que igual ja no la trobaran després, però normalment la gent entra, mira molt, pregunta molt i sempre ens diuen, bueno, pues ja passaré, ja sé que teniu això i ja passaré. Ara la gent, suposo que també amb la crisi i això, també es programa més les compres i ho fan més amb antelació. Però jo penso que quan realment s'activa això és quan comencen a encendre totes les llums, no? Que és allò, uah, ja ve, no? El que sí que se'ns demana des de Igualada Comerç i també a nivell de comerciants és que s'obrin els llums sempre abans d'aquest pont de desembre. Per què? Perquè llavors és la gent tot just ha cobrat la paga de novembre, i evidentment el que es pugui avançar a les compres de Nadal, doncs tot això que es tindrà guanyant, no? A partir del cap de setmana del pont, normalment la gent és quan es comença a bellugar, una perquè entra al pont, aprofiten per guarnir a casa amb la canalla i així, i després pràcticament és l'última setmana quan hi ha el boom. Més enllà de la decoració i dels anuncis d'aquestes festes, hi ha un grup d'artesans pels qui la temporada de Nadal arriba també ben d'hora. Ben bé ja quan s'acaben l'època dels panellets, o sigui, passat a Tots Sants, a primers de novembre ja directe als torrons. Com que fem molta varietat d'aquests torrons així és més tipus gastronòmic, que són torrons molt elaborats en matèries que anem a buscar, doncs que sigui el te doncs, de Ceilán, la vainilla d'Haití, tots són ingredients del seu origen. Molta gent, hasta durant l'any, ens els demanen. Però clar, deien, no, és que això em podríeu fer tot l'any, i això, però no, perquè així és també, quan arriba l'època, els esperen amb més ganes, i aquests sí, ja ens els demanaven ja fa dies, eh? O sigui, aquests ja els venem, a la que sortim a l'aparador i això, ja es venen, i es van venent sols aquests. Tot i que les modes i les novetats també arriben als torrons, els clàssics són sempre els que triomfen. El consumidor per aquestes dates busca aconseguir un producte tradicional, però que tingui un cert punt de novetat i que es diferenciï del que ha consumit sempre. El Nadal sempre es tracta de boles, cintes, ninotets, estrelles... Jo penso que la gent busca bastant la diferència, perquè poder tenir coses diferents, tot i que no siguin cares, però poder-se desmarcar amb algú que no sigui, que sigui més original, no? El pont de desembre és el tret de sortida definitiu a la campanya de Nadal, que ja ha començat amb indicis d'un lleuger augment de consum, que s'estima que pujarà aquest any un 1,8% respecte a l'any anterior. I fins aquí una setmana més, la Setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagi agradat els nostres continguts i, com sempre, us esperem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.